Bon dia, doncs aquestes noves normes consisteixen primer de tot en una restricció de la velocitat. A partir d'avui, aquí, al camí d'Es Castell, la velocitat s'haurà de reduir a 20 km per hora. Hi haurà un radar que controlarà la velocitat i també una càmera que fotografiarà els infractors. També hi haurà controls de velocitat al curs de Gràcia i a la principal via de Sant Climent, però en aquest cas no podran superar els 30 km per hora. Avui també entren en funcionament les 9 càmeres que vigilaran el trànsit, també l'estacionament i l'abocament de residus incontrolat. I a més, a partir d'avui no està permès estacionar els estacionaments destinats a la càrrega i descàrrega, ni tan sols els caps de setmana. Per aquesta via de Maó, a partir d'avui, no es podrà circular més de 20 km per hora. Hi haurà un radar que controlarà la velocitat i multarà a tots els vehicles que la sobrepassin. Passa el mateix al Cos de Gràcia i a Sant Climent, però aquí el límit serà de 30. L'objectiu és donar prioritat als vianants i reduir els accidents. Los estudios nos marcan que a 80 km per hora, por ejemplo, en caso de producirse un accidente, el porcentaje de fallecimiento es un 95%. Y a 30 bajaríamos a un 5%. Al carrer les opinions estan dividides. Uns troben que la limitació és massa estricta i d'altres, sobretot els veïns, l'aplaudeixen. És que és l'única manera a vegades de que quan saben que tampoc costa doblers, pues, returen. Perquè hi ha molts que van molt desaveres i dins la població no hi poden anar. Jo ho considero excessiu. També es posen en funcionament les 7 càmeres que controlaran el trànsit i l'estacionament i l'abocament de residus a les urbanitzacions d'Esmortà i Sa Mesquida per evitar situacions com aquesta. Hi ha gent que desgraciadament no practica el grau de civisme desitjat i tinguent un servei de recollida d'estris a domicili, pues es dediquen a treure allà encerts i coses, provocant un col·lapse d'esvertader. I un canvi més, a partir d'ara ja no es podrà aparcar a les zones de càrrega i descàrrega ni dissabtes cap vespre, ni diumenges, ni festius.